Donem tot el suport a les famílies, a l'equip docent i a la comunitat educativa de l'Escola Germanes Bartomeu de Mataró en un moment en el qual el Departament d'Ensenyament ha dit que tancaria una línia d'infantil 3. A l'any 2022, la ciutat de Mataró vam fer un pacte entre tots els grups municipals de planificació escolar en el qual es deia explícitament que hi havia una situació delicada per la baixa natalitat i una situació d'unes escoles que estaven en un entorn social vulnerable. I per això es va dir que entre tots es consensuarien accions amb habitatge per evitar el tancament d'aquestes línies en escoles que tinguessin aquest grau de complexitat. Evidentment, el Departament ha tirat pel dret amb un altre exemple d'un govern que no es dedica a conciliar posicionaments amb les comunitats i amb l'entorn civil del país, i per això és tan important que aquest següent dia 12, el dia de les eleccions, es voti amb cap i es votin opcions que posin el país, posin a la seva gent per davant dels interessos del partit.